TMB Digital. La informació viatja amb tu. TMB amplia i millora les eines digitals per oferir informació sobre el transport públic en temps real. Comencem per l'aplicació per mòbils gratuïta TMB App, que substitueix TMB Virtual. La nova aplicació ofereix moltes possibilitats de personalització de la informació a partir del perfil que s'hagi creat al Club Jo També. Per exemple, permet guardar informació de les teves línies habituals, alertes de servei, informació general, planificació del viatge i atenció al client, entre d'altres. Per obtenir la informació bàsica, no cal registrar-s'hi. Seguim amb www.tmb.cat.mobile. És la versió per a mòbils de la web corporativa, que inclou tot el que cal per moure's per la ciutat, així com les principals funcionalitats de cerca, consulta de plànols, planificador de ruta, localitzador de transports, consulta de temps d'espera a la parada, etc. També s'ha creat la nova eina interactiva de planificació del viatge TMB Maps Web, amb funcionalitats millorades respecte al Vull anar, que continua existint en el format clàssic. Basada en la cartografia interactiva de Google Maps, dona la possibilitat de trobar una ruta marcant els punts d'inici i destinació directament sobre el mapa. Dins de la web de TMB es pot consultar la nova secció sobre l'estat del servei, on es poden consultar les alteracions a les xarxes de metro i autobusos. L'apartat d'estat del servei inclou un panell d'alteracions en línies d'autobusos i un altre d'avisos d'esdeveniments que puguin afectar el transport públic. També s'ha obert la secció de dades obertes a la web corporativa de TMB. En aquest espai, destinat a desenvolupadors, es poden obtenir dades sobre les xarxes de metro i autobusos i informació del servei en temps real en formats aptes per ser incorporades a aplicacions que es posin a disposició del públic. Els inscrits al Club Jo També tenen la possibilitat d'obtenir informació personalitzada sobre canvis en les línies que fan servir habitualment. Amb aquesta millora de les eines digitals, TMB ha fet un pas més per ajudar els ciutadans a fer servir el transport públic. TMB Digital. La informació viatja amb tu.